I posem nota musical abans d'acabar el programa i en aquest cas ens acompanya gent de la Garrotxa i que sonen molt, però que molt bé, són els Rock Kills. Benvingut, Dani. Bones. Tete, Manel, hola. Escolteu, gràcies per venir fins al cim de la muntanya del Cos. A vosaltres per... Exacte, i a més per presentar-nos el nou disc, que és el segon de la vostra carrera discogràfica. Exacte. Però per la gent que no us coneix, que difícilment no us coneix, com tindríeu la vostra targeta de presentació? Què són els Rock Kills? Bé, doncs som 3 amics que vam decidir fer un grup, tenim influències punk rock, i vam dir, va, fem alguna cosa diferent amb aquest grup, i que sigui una mica més ballable, no tan punky, i és el que ens surt. Bàsicament, rock alternatiu i aquí estem. Ballable ho és perquè hem fet proves abans de començar i estava tot l'equip com boix. Us dic, cuidao, que estem en un santuari que és petit, no caiguem d'altabàs. En aquest cas, el segon treball discogràfic, Treu la bèstia. De què ens parla? És molt diferent respecte al primer o què? Musicalment segueix bastant la línia del primer, tot i que les lletres són més... En el primer era més de cachondeo, no sé què, i ara poder és més crítica social i també n'hi ha alguna que parla de festa, de sexe també. I, bueno, però en general és crítica social, una mica amagada també. El que hem de fer és escoltar-la, i en aquest cas cantaran en directe. Treu la bèstia, quina és la primera cançó que ens presentareu? Surfing Fluvià. Surfing Fluvià. Doncs escolteu, fantàstic, tenim moltes ganes d'escoltar-vos en directe. Jo estic preocupat, companys, perquè l'Olga, que us he presentat abans, no ha tornat, i encara ens hem de veure un piló de coses aquí a la zona de la Garrotxa. Per tant, companyes, entreu un moment, sisplau, perquè jo m'he de proveir, perquè clar, jo no puc anar així per la muntanya. Gràcies. Gràcies. Per tant, jo amb les sabates i la motxilla us deixo amb la molt bona companyia de Rock Kills. Surfing Fluvià. Gràcies, nois. Endavant. Gràcies. Vagi bé.